D'alguna manera no em sentit, perquè com estava comentant-vos a un dels vostres companys, també donar almenys una notícia que crec que és positiva, sobretot per al municipi de Torrent. Va un poc unir també, nosaltres volem remarcar que és un balanç de la situació econòmica del consistori, unit a la notícia que fa uns dies traslladareu, sobretot en el tema de la contribució. Però sí que volem remarcar que són aquests objectius que se van remarcar durant aquests anys, tant en el pla d'austeritat, en donar realment el que és a nivell econòmic l'Ajuntament està sanejat i és el que ens ha permès poder arribar al punt de fer aquesta baixada en la contribució per a aquest any. Nosaltres ja va cansar aquest dèficit zero adelantant-se en 2 anys a el que nosaltres teníem previst en el pla d'austeritat i sí que hem tingut en aquest sentit el treball que s'ha anat fent durant aquests últims anys ens ha pogut permetre inclús no adherir-se al segon pago de pagament a proveïdors perquè no ens serà necessari. Són polítiques que s'han començat a iniciar tant en el que és el pla d'austeritat com el compliment de tota la línia de la transparència i de l'administració buscant les fórmules i les vies per a poder abaratar els costos i al mateix temps buscar les fórmules per a que l'administració, sobretot l'Ajuntament de Torrent, tinguera els seus ingressos i els seus gastos completament racionalitzats. En aquests moments, dintre de les obligacions netes reconegudes, tenim un resultat de el que se diu la deuda viva en el sentit positiu i això el que s'ha permès és que en vez d'anar augmentant, en aquests moments estem pràcticament en el procés contrari. Estem en una situació molt sanejada per a el que ha sigut l'Ajuntament. En vez d'un endeutament progressiu, ha aconseguit el poder anar reduint aquest endeutament. Les arques, jo crec que el que ha de donar als torrentins és que l'Ajuntament de Torrent a nivell financer i econòmic està completament, pot estar segur de que se va a poder fer i se va poder seguir donant els servicis que se donen en aquest moment i mantenint i sobretot fent aquesta política de baixada d'impostos, fent una inversió en el que són, per a el que nosaltres entenem més important en aquests moments per a tota la gent, que és la inversió en els seus carrers i en els seus barris, i mantenint, que alguna vegada algú s'ha comentat, si la subvenció recicla se manté, però la subvenció recicla se manté. Les fórmules, perquè estem parlant que aquesta subvenció recicla està calculada per a 800.000 euros i es podem assumir i els ciutadans tenen aquesta subvenció en la seva tassa del FEM, però el que ha sigut la novetat i el que ha pogut veure en aquests últims dies ha sigut la baixada de la contribució per a l'exercici 2014. Nosaltres anem en aquests moments que tenim a tindre una baixada a nivell, una mitja del 5,1% de tots els rebuts, en alguns és superior, del 6%, i en alguns és una miqueta inferior i ara us explicaríem d'alguna forma el per què. En el tema de la contribució, perquè així s'ha generat últimament molts debats i m'imagino que debats interessats políticament, els ciutadans han sentit i han patit durant els últims anys una puja prou greu en el seu rebut de la contribució. Una puja que se deu a aquesta sol·licitud de la revisió catastral en el 2005 en un escrit, i així jo crec que vos el puc presentar perquè la gent d'alguna manera ha dit al govern del Partit Popular que ha sigut el que havia pujat els rebuts, però jo crec que molts conegueu el que en el seu moment se va fer per part d'aquest Ajuntament el 22 de març de 2005, en el qual se demanava la revisió catastral. En aquesta revisió catastral el que va provocar és que els preus dels rebuts apujaren en els valors que en aquest moment estaven i que tots els torrentins des de l'any 2007, que és quan es comença a aplicar, hem estat patint aquesta pujada del cost eficient, tot i que des que l'entrada del govern del Partit Popular baixar el tipus al màxim per a que aquesta pujada fos mínima, però la pujada va ser tan sumament gran que per molt que baixàvem el tipus, al final el ciutadà sempre notava en el seu rebut una xicoteta pujada o simplement el que ha passat i que és la realitat és que els valors catastrals d'ara no són els preus del mercat reals. Per aquest motiu és demanar la revisió al catastre dels valors catastrals. En març de 2013 el catastre es donarà l'autorització per a fer aquesta revisió catastral i els anem a poder aplicar al 2014. 0,54. Possiblement jo crec que ni en la història de Torrent existeix un tipus tan baixet com el que se va aplicar aquest any i és un poc una gràfica dels últims 14 anys. Si podeu veure, així està clarament el 0,54, ha anat baixant paulatinament
des del 2008 per a intentar que la pressió sobre el ciutadà fora la mínima, tot i que la pujada havia sigut molt gran. M'ha buscat inclús una gràfica que jo tenia anterior, perquè jo no recordo que en Torrent s'han tingut un tipus tan sumament baixet com el 0,54, i recordava en l'any 96 que d'alguna manera els torrentins pagarem un rebut de la contribució realment molt elevats. Això és el que patirem tots els que tenien que pagar un rebut. I estàvem parlant d'un tipus del 1,2%. Estem parlant de possiblement la meitat de lo que en aquell moment s'havia fet una revisió catastral i s'aplica de colp al màxim. I després el que feren d'alguna forma és jugar. En 1999 era un any d'eleccions, la baixaren i a partir d'ahí ja tornaren a pujar ja sin bajar. La pressió recaudatòria de l'Ajuntament de Torrent en aquests moments era molt forta sobre els ciutadans en un moment en què a més la situació econòmica donava que entraren molts ingressos en l'Ajuntament. Nosaltres fem aquesta baixada al tipus del 0,54 que van anotar pràcticament en aquest 5,1 de mitja. Això va suposar per a les arques municipals 1 milió d'euros menys. I les arques municipals són les arques de tots. Se baixa en la IBI urbana i en la IBI rústica, perquè també Torrent hi ha que recordar que té un terme municipal molt gran, que no solament té la part urbana, sinó que té possiblement molt més gran la part rústica que la part urbana. Per tant, se baixa per igual, tant en la urbana com en la rústica. I en aquest 1 milió d'euros menys, qualsevol diria què aneu a fer, com aneu a poder fer un pressupost i poder fer aquestes actuacions que se volen fer al carrer, en els ciutadans, en les seues demandes que ells més sol·liciten, però que a més crec que són les que deuen tindre. Se va fer de la forma que se va estar fent fins ara, de forma molt racional i mirant molts gastos. No obstant això, jo us vaig a dir, per exemple, el tema de rebuts, perquè algú podria dir i quanta baixa? Dice 5,1 en mitja, què suposa en un rebut? Han tret diferents rebuts tipus per a poder comparar d'alguna manera què és el que ha pagat ara en 2013 i què és el que va a pagar en 2014. Una vivenda que pugui estar en el carrer de Gómez Ferrer, que este any ha pagat 528 euros, l'any que ve pagarà 492. Una vivenda més xicoteta, també en Gómez Ferrer, que ha pagat 251 euros, l'any que ve pagarà 238. Si anem a el que és l'Avinguda Alvedat, 57, si este any ha pagat 220, l'any que ve pagarà 212. El que és, per exemple, les zones noves, que també és, sobretot el que és Barcelona 92, la zona de Parc Central, que tenien, i ells tenien en aquests moments, una pressió molt forta, de 611 euros a 589. Estem parlant al voltant d'una diferència d'un 6,83% a pràcticament un 3,63 de mitja en una baixada, però sobretot el número més gran de baixades és la que se suposa alrededor del 5,1% en general. I era no sols el que crec que era just per al ciutadà, sinó que a més la idea nostra és poder seguir en aquesta medida i de cara a l'exercici següent, el que se pugui fer de cara al 2015, seguirà baixant sobre el ciutadà la seva pressió de la contribució. Tot i que tenim en compte que, donat que se demana aquesta revisió catastral abans de temps, perquè si no tenien que haver esperat 10 anys, la demanarem abans, s'han regularitzat els valors a la situació real d'ara del mercat. Per tant, en aquests moments, inclús fins per a una persona vendre una vivenda o adquirir una vivenda és complicat perquè els valors són molt alts, però al mateix temps el que dia a dia és més dolent és poder pagar els rebuts de la contribució, i el que hi ha que intentar és que d'alguna forma fem polítiques per a que la gent tinga un major número d'ingressos en les seves cases, no tinga tants gastos i augmenti i genera l'economia. I en això les inversions i sobretot de cara al pressupost, si podem adelantar que tant l'àrea de benestar social com la del foment econòmic, tot i que anem a tindre 15 milió d'euros menys d'ingressos, se van a mantenir per igual. Aquests no se van a tocar per a res. Per si acaso algú diu, d'on van els 15 milions? De segur que de benestar social i de la delegació d'empleo, no. Perquè van estar en la mateixa medida que han estat ara, tenint en compte que inclús este any,
aconseguint aquest estalvi que han pogut tindre de 500.000 euros, han pogut ampliar la partida de benestar social en 300.000. Jo crec, possiblement, sigui dels municipis que té una partida molt més elevada en relació al seu ciutadà a nivell de benestar social en tant per cent de cada ciutadà de molts municipis del voltant. I tot i això anem a mantindre en aquesta idea. Creiem que el primer és les persones i poder actuar sobre elles. Com a anunci de les actuacions que dins del que podem anunciar de cara al pressupost i tenint en compte que tenim aquest milió d'euros menys, n'hi ha coses tan importants com, tots sabeu que se va fer aquesta remodelació de la plaça d'Unió Musical, una plaça que nasqué ja baldat, com se sol dir, perquè si s'inaugurà en el 2006 crec que pràcticament no havia fet l'any, ja tenia unes deficiències a nivell de construcció molt fortes i el deterioro ha sigut molt gran al llarg dels anys i en aquests moments fa falta fer una inversió integral sobre tota la plaça. Aquesta actuació se va fer a principis d'any i és una de les actuacions possiblement de les més importants, perquè és la que jo crec que es conegueu, la que se va fer en les obres del Pantano, una obra molt important sobre el que és la reconstrucció i estudi arqueològic de la presa del Pantano, que dins d'aquest projecte inicial, el divendres els mateixos tècnics estaven comentant-nos que possiblement les opcions van ser grandíssimes, perquè dia a dia en el que se va excavant i en el que se va trobant anem a trobar possiblement una part molt important a nivell històric de Torrent, com és la presa del Pantano, que sobretot és poder arribar a tindre un estudi de lo que és la importància hidràulica de les fonts i els diferents punts d'aigua de Torrent i el per què s'ha produït aquest assentament de la ciutat de Torrent, no tenint un riu com a tal, ni tenint ninguna forma de canalització natural en la qual arribar a l'àvia, però sí tenim una font hidràulica molt important que va permetre aquest assentament. Possiblement abans d'any tots ja començareu a patir, que és la de Camí Real, que és una obra dins del projecte urban del Xenillet que crec que no sols va ser beneficiària per a Torrent, sinó també per al Carrer de València, perquè la idea és poder seguir després en Camí Real, no sigui en projecte. Però la de Carrer de València, que era el que l'altre dia diem en la inauguració del Xenillet, és una espècie de barrera silenciosa que no existeix, que separa un barri, que és Torrent, de Torrent, però que al mateix temps per als torrentins va ser no sols una zona de pas de vehicles, sinó que va generar que siga un carrer o una avinguda o una zona de trànsit donar per a poder passejar i poder generar que siga també atractiva al comerciant i a qualsevol persona que viu allà. Suposo que ho explicaré millor. Bé, podeu fer-se el càlcul. Si anem a tindre baixant la contribució, tenim 1 milió d'euros d'ingressos, mantenint la subvenció recicle, la previsió per a inversió va ser de 1.343.000 euros. Se pot fer i el que importa és que les actuacions que fem no estem en moments de fer ni grans obres faraòniques, estem en moments de fer actuacions sobre les persones i, com vam dir, en el que és a peu de carrer, en les necessitats com són les de serveis socials i sobretot en la que generen les polítiques de que augmenti la riquesa i que des de la generació d'empleo puguin també al mateix temps generar-se empleo. Aquestes obres, les inversions que estem donant allí, el que va generar també és empleo. Indirecte i directe. Directe per les persones que tenen que treballar en aquestes obres i indirectament perquè al ficar en valor molts punts pot generar que alguns comerços o algun tipus d'empresa o actuació en tema que se pugui fer siga més rentable. Ja no dic del voltant o la realitat nostra que pugui fer una baixada tan important de la contribució i sobretot és una baixada feta perquè el ciutadà tingui un major nivell adquisitiu en les seues cases i que la seva pressió siga mínima. És el que se devia de fer i és el que s'ha fet i és el que seguirem fent al llarg dels anys. I com us heu dit, crec que aquesta gràfica ho diu tot. Se fan els coloris clàssics, però s'explica, però si se n'anem a l'anterior, veieu que